Els crits continuaven, i els sarraïns cada vegada estaven més neguitosos perquè s'imaginaven coses molt estranyes, i la gent continuava dient: mira el peix! Mira el peix! Oh, mira el peix! Mira el peix! Com una preparació per a la cercavila de l'imaginari, que es celebrarà el dijous, com el punt final de la Festa Major de Vilanova i la Geltrú, o un dels punts finals. S'expliquen avui els contes i les llegendes que formen la base d'aquesta cercavila, tan especial i emblemàtica per a aquesta ciutat. Aquesta associació que estan fent la cercavila de l'imaginari diuen ser actors tots. No paraven de cridar. Fan unes molt bones presentacions. Els sarraïns, superencuriosos, van agafar les seves barques i el seu rem, van deixar la torre de vigilància i se'n van anar mal endins.